vídeos humorístics i memes en català per combatre la davallada en l'ús social de la llengua. Aquesta és l'aposta del Festival Còmic de Figueres per fer front a un fenomen preocupant, que és especialment rellevant en l'entorn audiovisual, amb molta influència entre el públic jove. Entrar en el món de xarxes socials, que el català comenci a bullir, prestigiar-lo, fer-lo atractiu. A Catalunya, l'ús social del català ha caigut un 10% els últims 15 anys, segons Plataforma per la Llengua. Però això no desanima els joves influencers que el festival ha reunit com a jurat del concurs i per debatre les seves experiències creant contingut en català a diverses xarxes. Sumen milers de seguidors i, malgrat la situació de retrocés, són optimistes. Com una butterfly, que no apaga mai. Està havent un creixement. Des que va començar la pandèmia, cada vegada hi ha més creadors. Abans pareixia que hi havia uns quants, però la pandèmia va donar una oportunitat per a crear nou contingut i també en català. A l'Instagram o les xarxes socials és gent jove que veus que parla el català com li surt. I jo crec que això, els més petits o qui ens segueix i tot, diu també es pot utilitzar el català en aquests àmbits. Això ja s'ha acabat, Demà, tothom al col·legi! La idea una mica és generar referents. Si tu veus que hi ha persones que creen contingut en català, tu també et poses a crear contingut en català, no? Jo fins que no vaig veure algú que ho feia, no vaig pensar que jo podia fer-ho. Més enllà de la militància, també es fa per la simple raó de jo parlo en català, jo faig la meva vida en català, per tant, té sentit que jo faci vídeos en català.